Rafael Nadal té motius per estar content. El seu no ha estat un camí fàcil fins a la final de Basilea. En els partits que havia jugat al torneig helvètic, sempre havia cedit un set, i en dos enfrontaments, contra Rosol i Cilic, va començar perdent la primera mànega. Avui ha guanyat en dos sets, però els dos ha hagut de remuntar un marcador advers. Remar contra corrent. Avui, fins i tot, el manacorí s'ha hagut de refer d'un mal gest al genoll dret. Nadal ha aixecat un 2-4 per acabar el primer set, guanyant per 6-4. El segon ha hagut d'aixecar dues pilotes de set i ha liquidat Richard Gasquet, número 13 del món, després d'un ajustat tie-break. Nadal ha anat de menys a més i no ha fallat en els moments clau del partit. Arguments suficients per assolir una nova final. Una victòria amb doble premi. El manacorí pujarà a la sisena posició del rànquing mundial i si guanya demà la final, pujaria el número 5 de la classificació ATP. El rival de Nadal serà Roger Federer, que s'ha classificat després de guanyar Jack Sock, també en dos sets. Feia, com dèiem abans, 22 mesos, quasi dos anys, que Nadal i Federer no es trobaven damunt una pista. Va ser el gener del 2014, a les semifinals de l'Obert d'Austràlia. Aquell dia el triomf va ser pel manacorí. Nadal i Federer jugaran cara a cara al seu partit número 34. Fins ara, 23 victòries per Nadal i 10 per Roger Federer.